Una altra activitat de les que podem fer a Cardedeu és la Ruta Raspall. Des del museu organitzem el primer diumenge de mes, a la tardor i a la primavera, aquesta ruta, que una miqueta el que fem és conèixer les diferents cases que va construir Manel Joaquim Raspall. Ell era un arquitecte que estava entre el moviment modernista i el noucentista, va ser un important arquitecte municipal i també d'obra privada per l'estiueig a Cardedeu. Una mica el que es fa és conèixer aquestes cases i com era la societat barcelonina que venia a passar els estius a Cardedeu. Dintre de les cases significatives d'en Raspall aquí a Cardedeu tenim la Casa Viader, de la família Viader, coneguts per el cacaulat. També està la Casa Golferics o l'Alqueria Cloèlia, que són diferents cases de famílies de Barcelona que s'instal·laven a passar aquestes temporades tan llargues d'estiu a Cardedeu. Normalment venien per Sant Joan i marxaven a finals de setembre. La ruta és una ruta que dura aproximadament unes 2 hores, però se surt del centre històric del poble, se surt del centre, i es recorre fins al que seria la segona urbanització per l'estiueig que es va construir a Cardedeu, als voltants de la Torre Amat. En total es visiten unes 10 cases aproximadament. Entre elles hi ha aquestes cases d'estiueig, algunes són residències de gent de Vilatant, de gent de Cardedeu, un magatzem de gra de la família Clavell, també és interessant com a arquitectura modernista industrial, i com dèiem, la resta són ja gairebé totes elles cases d'estiueig. Algunes cases entre mitgeres, d'altres torres d'estiueig, són cases aïllades, amb uns jardins, etc.